Moltes gràcies per acollir-nos una vegada més en aquest acte d'Unió Democràtica. Saludem, s'ha fet abans també, hi ha l'alcalde de Valls, hi ha la presidenta del Consell Comarcal, hi ha Dolors Batalla, gent de Convergència Democràtica, persones que ens heu volgut acompanyar. Moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquest dinar d'Unió Democràtica. Bé, sabeu que el bon català fa migdiada després de dinar i jo no us ajudaré a fer més diada. Per tant, no seré llarg, seré breu, perquè després cadascú fa el que vulgui, on vulgui. El que vulgui, on vulgui o pugui. Que també és veritat, que ja ho sabeu. Escolteu, avui aquest matí llegia un diari nacional que tots coneixeu i que tots podeu llegir, que és el diari La Vanguardia. I la veritat és que m'he quedat molt sobtat i molt sorprès de llegir una informació. Hi havia una informació del Partit Popular de Catalunya avui, hi havia la Lídia Sánchez Camacho, amb tota la seva expressió, i darrere seu hi havia un cartell, hi havia una foto d'ella, de la Lídia Sánchez Camacho, i una foto de l'Obama. I ella, entenc que era ella, vamos, la que reclamava doncs, l'expressió, escolti, l'Obama, que és la il·lusió, que és l'esforç, que és l'esperança, que és allò... I m'ha donat la sensació que el Partit Popular de Catalunya té molt poc a oferir, que ha de recórrer a Obama per donar-los atractiu electoral al Partit Popular. Que a Espanya no hi ha cap atractiu electoral pel PP, ja ho sabem, perquè s'estan espiant entre tots. Aquí no hi ha càmeres, no hi ha micròfonos, tothom pot parlar en llibertat, aquest és un partit lliure, democràtic, on hi ha la gent que vol expressar-se lliurement i fer el que calgui. Però crec que és bo la comparativa, perquè no som nosaltres persones que anem a buscar referents de fora per reforçar el nostre partit. A Unió Democràtica tenim un lideratge, l'acabem de sentir abans de dinar, l'hem vist, l'hem durant, tenim un lideratge que està consolidat, que té molt clar les coses i que representa, és el cap de cartell del que representa Unió Democràtica. Unió Democràtica és un partit compromès, Unió Democràtica és un partit català, Unió Democràtica és un partit que té avui per avui encara molt futur, que té molt demà per fer. Vull prendre, si m'ho permet, les paraules de l'alcalde, quan en la presentació d'aquest matí, abans de dinar, explicava l'experiència del tripartit i com està el país, en Durant també després n'ha fet referència, i jo vull acabar amb això, simplement això. Estem passant per unes èpoques difícils. El país s'està trinxant. Hi ha persones que tenen una irresponsabilitat governant, que no hi ha estímul de país. L'Unió Democràtica, un partit de més de 77 anys, fundat l'any 1931, té l'obligació i el compromís amb el país i amb les persones de tirar endavant. Si fos pels que estan governant ara, el país no tirarà endavant. Però hi ha d'haver algú que quan s'acabi la tormenta, que quan s'acabi aquesta remenada d'olla que no saben el que fan, segueixi estimant el país, segueixi creient en el país i segueixi creient en les persones. I aquests som, entre d'altres, potser també n'hi ha més, no massa més, no massa més, els d'Unió Democràtica i els de Convergència i Unió, que sabem el que tenim entre mans, que ens estimem el país i que treballem per les persones. Us podria posar molts exemples que no ho faré, perquè segurament tampoc ara és el moment. Només us vull demanar això. Nosaltres, Unió Democràtica, cada any estem compromesos a venir a Valls a fer una calçotada. Estem compromesos amb el nostre posicionament en la llei d'educació, que aprofito la Meritxell Ruiz, que podria estar per aquí, per agrair-li la feina que fa juntament amb la Irene Rigau. Estem fent molt bona feina i no hem de deixar de fer aquesta bona feina. No hem de deixar de fer aquesta bona feina. I segurament aquesta feina només la podem fer nosaltres. Per això està bé que vinguem a Valls, que mengem calçots, que prenguem força i que a partir d'aquí puguem tirar el país endavant. El país, al final, se'n dona compte de les coses. I si hi ha una cosa clara que té el país avui, és que qui està governant no en sap i no pot fer-ho més. Així que algú ha de quedar. I si algú ha de quedar, millor que siguem nosaltres que no pas nosaltres. Jo us emplaço a que aquest compromís que tenim amb el partit, aquest compromís que tinguem amb el país, que tenim amb el país, el puguem perdurar, l'aguantem amb força, l'aguantem amb valentia, l'aguantem amb esperança, que els temps que vindran seran bons per nosaltres, seran bons per la democràtica i seran bons per Convergència i Unió. Això us emplaço. Visca Unió Democràtica i visca Catalunya.